Sí, no pateixi, aquest telèfon és desgraciadament gratuït. Pot parlar més a poc perquè no entenc de res. A veure si ho he entès. Va canviar l'ordinador de lloc i ara només veu la pantalla negra. Veu com un cordill negre que surt de la caixa de l'ordinador que la punta i té com dos mugrons de metall? Endolli-la a la paret. Ho veu com no era tan greu? Sí, sempre es perd més informació formatejant un disc dur que formatejant uns macarrons, per exemple, oi? Ah, del pen a l'ordinador no va. No depèn de l'ordinador no va. Pensava, cony, si en té més d'un, de moment que treballi molt que va bé. Qui li ha dit que un servidor ha caigut? Bueno, res, va ser una relliscada la setmana passada, estava fregat i anava esbarat, però gràcies per l'interès, Així que l'impressora no vol imprimir, bueno. Ha parlat amb ella, amb bones paraules, explicant-li que aquests dies tots estem molt nerviosos, que hem de tenir més paciència i ajudar-nos entre tots? Sí senyor, pot ser perfectament que vostè tingui wifi inalàmbrica, un stick tartar cru i un carpaccio finet. A veure, jo sincerament, si cada cop que toca l'adaptador de corrent se li para, hi posaria un cartellet que digués no tocar. Se li ama l'ordinador, senyora. Res és per sempre, la vida té un percentatge molt elevat de mortalitat, oi? Quan s'aixequi l'estat d'alarma, faci-me l'arribar i li farem l'autòpsia. Tranquil·litzis, no passa res si el ratolí de l'ordinador no li respon. A mi el gat del cotxe i el gos del meu fill no em parlen des de fa anys i no foto pas cap drama.